això és a l'aula de música i per aquí passen tots els nens i nenes de l'escola. Aquí hi ha el menjador. Si queda a dinar, 140 alumnes. La secretaria. La secretaria diu Agnès i dona informació als pares dels alumnes. A la conserveria, aquí és Toni, que és el conserge, també de la fotocopiadora. Això és la biblioteca, hi ha molts llibres. La nostra professora es diu Cristina. Aquí n'hi ha l'aula de psicomotricitat. Aquí n'hi ha a l'aula d'educació física. I aquí venen molts nens i la professora, que es diu Marta, i fan educació física. Això el despatx de la directora. Aquesta classe és l'aula d'acollida. Aquí com professora hi tenim la Nuri i la Cristina. Aquí hi ha l'aula d'informàtica i passen molts nens. Aquí fa la sala de premsa, aquí fa la sala de premsa. Per què?